I aquest és Jordi Cuixart, aquest matí, a la seva empresa. També han sortit a treballar Jordi Turull i Josep Rull. Des d'avui, Justícia permet incorporar-se a la feina als presos en tercer grau o que tinguin concedit el 100.2 per treballar i sempre que a la feina hi hagi activitat. Quan els interns tornin a presó, no podran compartir cap espai ni estar en contacte amb la resta per impedir la propagació de la Covid-19.